Bon dia, són les 8. L'últim argument del president del govern espanyol per oposar-se a una consulta a Catalunya és aquest. Creo que compartimos muchas cosas, son pueblos, el, el catalán y el, el, el resto de los españoles, eh, pues que, que se han mezclado, que tienen la misma sangre, eh, que tenemos todo tipo de relaciones. A tres dies del debat al Congrés, Mariano Rajoy ha apelat a la identitat i a la sang per defensar que el futur serà millor. si Catalunya i Espanya continuen juntes a les raons de caràcter legal i constitucional i afegeix aquesta totes en la mateixa direcció, a de no moure's ni un centímetre i continuar oposant-se a la celebració d'una consulta sobre el futur polític de Catalunya. Des d'una de les grans empreses catalanes amb projecció exterior arribava un altre missatge. El president de Grífols li deia a Artur Mas que tingués coratge i que tirés endavant amb el procés del dret a decidir. Els empresaris doncs, tornen a la primera plana de l'actualitat, també política. Li dediquem avui la pregunta del dia. Quin paper ha de tenir el món de l'empresa en el procés de la consulta? És una pregunta que traslladarem avui també, justament i oportunament, al president de la patronal espanyola, el president de la COE, Joan Rossell, que ens acompanyarà en temps d'entrevista. D'altra banda, des de la petita i mitjana empresa, el missatge que va arribar a la Generalitat és la queixa per la pressió fiscal, el preu de l'energia o la complexitat administrativa. Es crearà una comissió en què podran participar per resoldre alguns d'aquests problemes. L'activitat a Fira Barcelona no s'atura, acaba d'alimentar-hi amb bon balanç. Avui arrenca el Saló Internacional del Turisme. Begonya Grigelmo, bon dia. Bon dia, fins diumenge. Aquest recinte, el pavelló número 8 del, del recinte final de Montjuïc, acollirà aquest Saló Internacional de Turisme, en la que ja és la seva 23a edició. Justament en un moment que la patronal de les agències de viatge acaba de confirmar que per l'estiu s'esperen un 15, entre un 15 i un 20% més de reserves. Aquí donaran a conèixer les millors ofertes i novetats en allotjament, viatges i també en gastronomia, per exemple. Precisament, un dia després que el Saló Alimentari hagi tancat portes, complint amb les millors previsions dels organitzadors. Més qüestions. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ja ha respost al recurs de tres de les cinc escoles obligades a impartir una quarta part de les classes en castellà. Tot i que es tracta d'una suspensió temporal i no definitiva, la Conselleria d'Ensenyament ja ha mostrat la seva satisfacció. Avui declaren davant el jutge tres membres del cos nacional de policia pels casos de maltractaments denunciats al centre d'internament d'estrangers de la zona franca. Els fets haurien passat el dia de cap d'any. Ja hem escoltat el president del Barça, Josep Maria Bartomeu, denuncia una conxorxa contra l'equip, contra el club, que ha estigat un any, recordem-ho, sense fitxar per la FIFA. Jordi, Exacte. bon dia. Bon dia. El club Laurana confia, això sí, a evitar la sanció, que considera que és una gran injustícia. Josep Maria Bartomeu va parlar ahir per telèfon amb el president de la FIFA, Josep Blatter, i s'hi reunirà després de Setmana Santa. Blatter estaria disposat a revisar el cas. I aquest migdia a la una començaran els primers entrenaments lliures del Gran Premi de Bahrain de Fórmula 1, la tercera prova del Mundial, moment per comprovar si, com ha passat a Austràlia i també a Malàisia, els Mercedes es mantenen per sobre de la resta de monoplaces. A les 8 i 3 minuts del matí podríem dir que hi van fer un autèntic túnel de rentat. Primer la pluja ens va embrutar el cotxe, Gemma, i després ens la va netejar. netejar. Si una vas tenir la sort de el ser a l'aire lliure, si no aquest matí encara estaven bruts. Eh? S'havia de deixar fora. Eh? S'havia de deixar fora. Com ho tenim avui, després d'un dia realment plujós? Doncs encara plou una miqueta, encara aquesta perturbació es va allunyant, però ja les precipitacions són més febles i sobretot, ara mateix hi si veiem imatges del radar, doncs concentrades cap a les comarques entre Barcelona i Girona. Punts del litoral toquen la costa des del Maresme, Barcelona, Solsonès, Baix Llobregat, alguns punts del Vallès i també cap al nord-est, cap a l'Alt Empordà, nord de la Garrotxa, farà menjar molt més puntuals en conjunt, però si fem repàs de pluges, déu nhi la regada a bona part de les comarques. Veiem aquest mapa que hem preparat de tot aquest episodi de pluges, més de 100 litres cap a punts del Pirineu, 118 espot, 116 a Porta entre 60 i 80 cap a les comarques de Tarragona, 40-50 a bona part del territori. També doncs, haurem d'incrementar encara aquest registres sobretot cap a les comarques, com veiem de Barcelona i de Girona. Anem a ara mateix la situació en directe des de Roses, amb aquest vent de tramuntana que ja va entrant, que ja va bufant i, per tant, també s'aniran portant una miqueta els núvols, 13 graus, 70% d'humitat i alguna gota encara a la càmera. També amb núvols i mestral que bufen força ja cap a les Terres de l'Ebre, cops que han passat dels 100 km per hora, tortots a 13 graus ara mateix. També a Barcelona una situació encara en presència de núvols que a poc a poc s'anirien trencant, 9 graus, 85% d'humitat. A Girona, 14 graus, amb un 62% d'humitat. A Lleida ja veiem com va canviant el panorama. Els núvols ja són molt més trencats, més clarianes. A la capital del Segrià, amb 10 graus. I a Tarragona, encara amb aquests núvols presents, 13 graus i un 64% d'humitat. El cap de setmana, canviant, amb aquest temps molt més estable, una situació d'estabilitat. Com veuen en el mapa, més sol i amb unes temperatures que tiraran cap amunt. Ho notarem el cap de setmana, però si es fixen ja en la setmana vinent, el termòmetre sembla que no vulgui parar de pujar. Gràcies, Gemma. De moment, però, estem encara amb en ressaca de pluja i fins i tot pluja, que suposo que complica, em deies, amb accidents, avaries i esllevissades. Sí, tenim de tot. I fins i tot també cadenes per neu i, per tant, també alguna via, en aquest cas, la de la Vall d'Aran, com sempre afectada, a la C-28, tallada, de fet, en aquest punt, per la presència important de la neu que ha anat caient en aquests punts. Repassem-ho tot amb aquests mapes i amb aquests mapes aquestes càmeres, començant pel més greu, l'accident que hi ha hagut fa una estona en aquest tram que veuen marcat a la C-55, a Castellvell i al Vilà, i que complica la circulació tant en direcció a Manresa com també cap a Barcelona. Fa uns instants estava tallada la via. Ara, com on en Sarreu, la circulació es dona pas alternatiu en aquest punt. També una altra incidència, la C-17, a l'inici pràcticament d'aquesta via en direcció des de Montcat i Reixac cap a Vic i Ripoll, també fa que encara hores d'ara hi hagi problemes per circular per aquesta via. I també, com dèiem, aquesta, la C-28, en aquest tram entre Baqueira i Casa Sestrada, està tallada aquest tram de la C-28 pel pas del port de la Bonaigua a propòsit de la neu. I també per les esllavissades a la Nacional 260 entre Ripoll i Puigcerdà es dona pas alternatiu, com diem, per culpa de aquestes esllevissades, fruit de la pluja, de la intensa pluja, que ha fet que aquest talús doncs, anés perdent a part de les seves pedres. Al marge d'això, aturades i retencions en aquest punt del nus de la Trinitat per enfilar l'autopista del Vallès, també per venir des del Maresme, des de Santa Coloma de Gramenet, en direcció cap a les rondes de Barcelona, aquí tenen precisament aquesta via del Vallès força densa, la circulació, amb un reixac, tant en direcció a Sabadell Terrassa, com també venint d'aquestes comarques del Vallès Oriental Occidental cap a l'Avinguda Meridiana i la rondes. A l'AP7 també mica en mica va pujant la densitat de vehicles, tant en direcció, sobretot cap a aquesta banda, entre Sant Cugat del Vallès, el Papiol Baix Llobregat per entrar a Barcelona i per anar cap a Torregona, més que no pas per anar cap al Vallès i cap a Girona. Malgrat que la càmera està un pèl eh, cremada, podem veure que en aquest tram de Sant Feliu Llobregat, entre la D23 i la 2, també hi ha aturades i retencions importants per anar en direcció cap a la capital catalana, i els que venen del Garraf també els costa Déu i ajut d'avançar des de Sant Boi cap a la ronda litoral. Per tant, doncs, un matí molt complicat de retruc d'aquestes pluges, que sí, es van retirant, però han deixat la seva empremta i la seva petjada, i no només amb el fang a les carreteres. Esperem que es desdibuixi aviat. Fins, fins després, ara. Martí, ens expliques. Avui, als matins, anirem fins a Santa Coloma de Gramenet per fixar-nos en un projecte que uneix esport i valors. És l'anomenat Dojo de Can Peixauet i vol fomentar valors com la inclusió, la convivència, mitjançant un esport com el karate. Al plató ens acompanyarà José Luis Redondo, ànima d'aquest projecte, i dos karateques que hi participen i veurem com és possible integrar joves en risc d'exclusió social a través d'aquest art marcial. Ens explicava a la vigonya ha acabat alimentària i comença el Saló del Turisme avui a la Fira de Barcelona. Fins de menys aquest saló presentarà una amplíssima oferta de destinacions turístiques i propostes de lleure i per primer cop acollirà un espai dedicat a la incidència de les tecnologies i les aplicacions mòbils en el sector. I anirem al circuit de Catalunya perquè aquest cap de setmana s'hi celebra una nova edició de l'Esprit de Montjuïc, un viatge fins als anys 60 que recupera l'essència de l'antic circuit de curses de cotxes de Montjuïc a Barcelona i tot el que hi passava. I demà és el dia que els socis del Futbol Club Barcelona hi poden dir la seva sobre si volen remodelar el Camp Nou de cap a peus. Què comportaria tirant davant la proposta de la directiva blaugrana? Què costaria? Quins són els arguments de partidaris i detractors? N'escoltarem uns quants a la part final dels matins. Tot això des d'ara i fins que siguin les dues. Comencem els matins a TV3. A les 8 i 9 minuts del matí, a quatre dies del debat al Congrés en què es demanarà la delegació a la Generalitat de la competència de convocar referèndum, Rajoy s'ha reformat en el seu no a la consulta. Des de Brussel·les, on ha assistit a la cimera Unió Europea-Àfrica, el president del govern espanyol no ha volgut revelar si intervindrà en el ple del pròxim dia 8 d'abril. Sí que ha ampliat els seus arguments a favor de la permanència de Catalunya dins de l'Estat i ha assegurat que els lligams entre catalans i la resta d'espanyols són tants que fins i tot comparteixen la mateixa sang. Creo que compartimos muchas cosas, son pueblos, el, el catalán y el, el, el resto de los españoles, eh, pues que, que se han mezclado, que tienen la misma sangre, eh, que tenemos todo tipo de relaciones bueno, y que creemos eh, que podemos tener futuro en un mundo donde cada vez hay más integración y más unión. El procés sobiranista i la consulta han rebut una nova mostra de suport, la formulada del president de la multinacional farmacèutica Grífols, i ho ha fet aprofitant la inauguració de la seva nova planta a Parets del Vallès, que ha suposat una inversió de 20 milions d'euros i serà una de les més grans d'Europa. Al final del seu discurs, Víctor Grífols ha animat el president a no arronsar-se davant del procés. Sé ho està passant difícil, té una determinació Eh, eh, I perdoni tiri endavant. Eh? no s'arronsin. El govern espanyol està legitimat per recórrer a l'exèrcit si Catalunya decideix unilateralment independitzar-se. Això és el que conclou l'informe de l'Institut d'Estudis Econòmics, una associació vinculada a la patronal COE, presentat ahir a Barcelona. Elaborat pel catedràtic de la Universitat Autònoma, Clemente Polo, en el document s'argumenta que la Constitució preveu aquesta intervenció per garantir la integritat territorial. A més, es poden adoptar altres mesures, com il·legalitzar els partits que hi donen suport, empresonar els seus líders, tancar el Parlament i deixar en suspens l'Estatut. El president de l'Institut, Luis Feito balarta també de la fugida de capitals en el moment que s'anuncies la independència. El dia que se proclama la, la independencia de Venèdèria, aquí no va quedar, no, el dia que s'intuya que se va a proclamar, no va quedar nada. Usted mismo sacarás sus depósitos de aquí. Usted sacará todo el patrimonio que tenga aquí, como probablemente en la crisis y si usted sabe y veo que lo es, no hay más que verle. Eh y próspero, usted los pondrá bajo un recaudo, como todos pusimos el dinero en bancos alemanes. Usted lo pondrá, a lo mejor no en bancos españoles, en bancos ingleses. Ya le he dicho que a España no va a salir indemne de esto. Saldar dinero masivamente. Això passava en un sopar col·loqui, el Circulo Equestre. En parlarem d'aquí uns minuts de tot això perquè tindrem en temps d'entrevista als matins a Joan Rossell, president de la COE, com deia més una associació, la que presentava aquest informe vinculada a la patronal espanyola. També li preguntarem avui que d'alguna manera, i per diferents vies, i a més a més per diferents motius i amb diferents objectius, han tornat els empresaris a posar-se en primer pla de l'actualitat més política. Doncs la pregunta del dia la dediquem a això i, com deiem, li preguntarem també a Joan Rossell. Quin paper tenir el món de l'empresa en el procés català, en el procés de la consulta. També esperem la seva d'opinió. 902 al Facebook i al Twitter del programa o també a través de la pàgina web tv3.cat barra els matins. Continuem també parlant d'empresaris, però ara més pel que fa a les seves qüestions que els ocupen del seu dia a dia. 15 dies després de l'acte reivindicatiu organitzat per la PIMEC, la seva cúpula s'ha reunit ara amb Artur Mas. La patronal de la petita i mitjana empresa ha exposat al president català els greuges recollits en l'acte diguem prou. En aquest acte es van queixar, entre altres coses, de la pressió fiscal, el preu de l'energia o les traves administratives. En aquest sentit, s'ha acordat que es crearà una comissió amb representants de la PIMEC perquè participin en l'elaboració de la llei de simplificació administrativa. Està parlant de la conveniència de que aquestes inspeccions no siguin unes inspeccions de multar les empreses, sinó siguin unes inspeccions educatives, d'entrada. Després, si una empresa no compleix el que se li diu, doncs ja vindrà el règim sancionador que calgui, no? Però no anar primer a sancionar i després a, a mirar a les coses. I avui el rotatiu econòmic nord-americà de Wall Street Journal publica un article del conseller Mascolell en què parla del procés català. Mascolell destaca que en el govern català som un govern de moderats, centristes i business friendly, rebutjant l'etiqueta de radicals. Mascolell assegura que els catalans ens trobem sota un atac greu. Diu que el govern del PP ha aprovat lleis per tornar a centralitzar polítiques públiques a través de tots els fronts, econòmic, educatiu, de salut, benestar, l'administració pública, amb l'excusa de lluitar contra la crisi econòmica i per fomentar l'eficiència. Aquest, diu, ha sigut un mer pretext per eliminar l'estat autonòmic. I el Banc Central Europeu ha decidit mantenir un mes més els tipus d'interès en el mínim del 0,25%. Tot i les recomanacions per organismes com el Fons Monetari Internacional continua ferm en la seva política monetària. El seu president, Mario Draghi, ha justificat la decisió perquè considera que l'actual situació dels preus és conjuntural. Tot i això, no descarta prendre mesures si la baixa inflació es manté en el temps. Entre les decisions que prendrien hi hauria la de tornar a baixar els tipus fins al 0% o inundar el mercat de diners amb la compra d'actius i productes financers. My biggest fear uh, is actually, to some extent, a reality, and that is the uh, protracted stagnation longer than uh, we have in our baseline scenario. Uh, and even so, right now, it's pretty severe. With levels of unemployment that uh, are, even though they have stabilized and we see marginal improvements here and there, they are very high and the longer they persist the more likely it is that they will become structural and so that's why monetary policy is important but it's not the only thing Reacció i contundent de la Casa del Rei davant les acusacions de la periodista Pilar Urbano en el seu últim llibre, que va sortir just ahir a la venda. A la gran desmemòria, Urbano assegura que el monarca estava no darrere del cop del 23F, però sí darrere d'una operació paral·lela per situar el militar Alfonso Armada com a cap de l'executiu. La zarzuela, que rares vegades es pronuncia sobre aquests afers, ha qualificat el llibre de pura ficció. En la mateixa línia, un grup d'exministres i d'excol·laboradors d'Adolfo Suárez, encapçalats pel seu fill gran, també han fet un comunicat per negar les imputacions d'urbano contra el rei. La periodista que no s'ha pronunciat encara sobre aquests desmentiments també explica en el seu llibre que després del cop de Tejero Suárez va intentar fer-se enrere en la seva dimissió i el rei li va impedir Esperanza Aguirre nega que hagi fugit de la policia municipal madrilenya quan l'estaven multant per aparcar en un lloc prohibit. L'expresidenta de Madrid reconeix que va estacionar en un carril bus per anar a treure diners del caixer i que la sanció que li van imposar els agents era correcta. Però acusa els policies municipals de retenir-la més temps del compte per fer-la quedar malament i intentar que algú la fotografies. Per aquesta raó, diu, va marxar precipitadament. Segons els policies, Aguirre va anar-se'n sense permís mentre ells comprovaven la documentació i en marxava a topar amb la moto d'un dels agents. re per contra, donava aquestes explicacions a la cadena SER. Una moto que havia sí. puesto pues, para, para, hacer más bulla ¿eh? en la plaza del Callao, a ver si salía mi foto con ellos siete, que entonces eran siete en Al Jazeera, a lo mejor saldría, o en el New York Times, vaya ¿vale usted a saber. Y entonces no me querían dejar ir. Digo, pero bueno, pero ¿por qué no? Oiga, se si llegamos aquí 20 minutos. Y entonces me fui y al irme, rocé la moto que uh -huh. se cayó. Y han mentido diciendo que yo he arrollado a una gente que ha tenido que ir a un parte de lesiones. Y todo. Mentira, prepotencia y machismo. Le he dado mi carnet de conducir, le he dado la documentación del coche, le he dado el seguro, él ha tomado la matrícula, ha tomado todo. Retención y voy a pensarme si es ilegal. En la vigília de la segona volta de les eleccions primàries del PSC per triar l'alcaldable per Barcelona, el partit ha anunciat que posarà traductors d'urdú i àrab en alguns punts de la votació. La coordinadora de les primàries ha explicat que s'ha pres aquesta decisió per millorar alguns aspectes sorgits en la primera volta celebrada dissabte passat. En el seu moment, el PSC va admetre mala praxi arran de la presència d'alguns votants que, davant les preguntes dels periodistes, no van saber explicar què és el que anaven a votar. El Departament d'Interior no canviarà els mètodes per immobilitzar els detinguts arran de les morts de dos homes mentre eren reduïts pels Mossos d'Esquadra. Interior ha obert, per això sí, dues investigacions sobre cada un dels casos, una de fes interns i una altra de l'àrea d'investigació. Els dos homes van morir per aturades cardiorrespiratòries en quatre hores de diferència, abans d'ahir. L'últim a Salou, on els agents el van reduir mentre atacava la seva dona. L'altre és l'actor Alfons Ballar, que va fer papers secundaris en diverses sèries de televisió. El van immobilitzar perquè molestava els clients d'una cafeteria en actitud violenta violenta. Els primers resultats de les investigacions obertes a Interior fan referència a aquest últim cas. Es desprèn que l'actuació policial, aquesta és la informació que tenim en aquest moment, doncs s'ajusta al que són els procediments. En qualsevol cas, aquestes són investigacions obertes, hi ha encara per fer tot el que és l'autòpsia i, evidentment, com no pot ser d'altra manera, estem a disposició de l'autoritat judicial. Ja són tres les escoles que de moment no han d'aplicar la decisió del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya d'impartir una quarta part de les classes en castellà. Queden a l'espera una altra escola i un institut que encara no han rebut resposta al seu recurs. Tot i això, a la Conselleria d'Ensenyament hi ha satisfacció, malgrat que assenyalen que només es tracta d'una suspensió temporal i que cal esperar les resolucions definitives. Segons la consellera Irene Rigau, que ahir a la nit es va reunir amb els representants de les associacions de pares i mares d'alumnes, tot plegat permetrà a les escoles afectades a acabar el curs amb el model d'immersió lingüística. La suspensió és molt valorada perquè teníem un termini de 30 dies per aplicar el que es havia dit, per tant, entenem que podem afrontar aquests dies, aquest trimestre final amb un marge molt més ample de tranquil·litat, tranquil·litat que no serà absoluta fins que hi hagi realment la sentència final, però que dona bastant pista de com es pot orientar. El recinte Firal de Montjuïc es converteix avui en un dels aparadors de més impacte internacional, el Saló del Turisme. L'endemà mateix, a més a més, que hagi tancat alimentària. Amb molt bons resultats, per cert. Begonya Grigelmo, una fira substitueix l'altra, pràcticament, eh? Sí, sí, això va cal valgat. Bon dia. Doncs sí, després de quatre dies de demostracions dels grans xefs i de novetats gastronòmiques, podem dir que s'han confirmat les, les millors previsions dels organitzadors i pel Saló Alimentari han passat més de 140.000 persones, en el que ha estat el Saló més internacional fins ara, en, 23, en, 20, en 20 edicions que portava. Quatre dies d'alimentària han portat a Barcelona 42.000 professionals estrangers que han suposat el 30% del total de visitants. I, a més a més, cal dir que s'han celebrat més de 10.000 reunions de treball entre importadors i distribuïdors de tot el món. Si aquesta plataforma de projecció de la indústria alimentària omplera el recinte de Fira de Barcelona a Gran Via, ara la Fira trasllada el focus internacional aquí, a Montjuïc, on fins diumenge, com dèieu, se celebra el Saló Internacional de Turisme. Aquí hi són representats empreses i professionals de tots els àmbits dels sectors turístics. Es presentaran, per exemple, ofertes amb allotjament, també en gastronomia, experiències de viatges amb turisme especialitzat, també no turisme, per exemple, turisme cultural, esportiu, o sostenible, fins i tot. També estaran representats eh, sectors, altres sectors relacionats amb el turisme, com el transport, el caravaning o la nàutica, per exemple. I quan a novetats anomenem dues, s'espera que es presenti el nou mapa turístic de Barcelona amb noves propostes per conèixer la ciutat i també es podran veure noves maneres de viatjar, de conèixer altres ciutats a través de les noves tecnologies i es podrà experimentar, per exemple, una visita a una ciutat o a un museu amb dispositius de realitat augmentada. Aquest Saló Internacional de Turisme coincideix, arriba justament en un moment que la patronal dels representants de les patronals de les agències de viatge han confirmat que hi ha una certa recuperació i que per aquest estiu ja hi ha un 15% entre un 15 i un 20% més de reserves que l'any passat. Gràcies, a Begonya. Canviem radicalment de tema perquè Espanya continua fent devolucions d'immigrants en calent al Marroc. Aquest ha estat el destí dels 26 subsaharians que es van enfilar a la tanca de Melilla i van resistir gairebé 10 hores. La Guàrdia Civil els va intentar fer baixar. Els va posar una escala que els mateixos agents van utilitzar per donar-los aigua i evitar que es deshidratessin. Finalment, tal com van baixar, els van tornar a l'altre costat de la tanca on els esperaven agents marroquins. Només un el van traslladar a un hospital de Melilla perquè tenia ferides greus provocades per per les ganivetes del filat. Precisament, el govern del PP està intentant negociar amb el PSOE una reforma de la llei d'estrangeria que doni cobertura legal a aquestes devolucions. La violència masclista creix entre els menors. De fet, l'any passat hi va haver 151 nois a tot l'estat espanyol, la majoria entre els 16 i els 17 anys, que van ser jutjats per agressió a una noia i això representa un 5% més que l'any anterior. Són dades de l'Observatori de la Violència Domèstica i de Gènere que preocupen, com també ho fa, que per cinquè any consecutiu hagin disminuït les denúncies, un fet que, segons la presidenta de l'Observatori, té relació directa amb la crisi. Així, l'any passat van morir 54 dones a mans de les seves parelles o exparelles i d'aquestes només havien posat denúncies Onja Uh, continuem amb més uh, qüestions. Tres agents de la Policia Nacional han de declarar avui com a imputats acusats d'haver agredit diversos immigrants al centre d'internament de la zona franca. Els fets van passar la nit de cap d'any. Al cap d'aquestes unitats antiavalots que hi van participar, el director del centre i el subdirector de seguretat, també declararan com a testimonis. El jutjat que investiga el cas va demanar les gravacions de les càmeres de seguretat, però la policia assegura que les va esborrar al cap d'uns dies. S'aconsegueix fer amb èxit el segon transplantament de braços a Espanya a l'Hospital Universitari La Paz de Madrid. Han fet falta més de 12 hores d'intervenció i una vintena de professionals per fer el transplantament al pacient de 41 anys que havia perdut les dues extremitats superiors arran d'una greu cremada elèctrica. D'aquí a mig any ha de poder flexionar els braços i d'aquí a 15 mesos moure les mans. Europa vol eliminar el roaming, és a dir, el sobrecost per fer servir el mòbil des de l'estranger. El Parlament Europeu ha aprovat per àmplia majoria que trucar, enviar missatges o connectar-se a internet entre els països de la Unió Europea no tingui un cost afegit. De tota manera, no entrarà en vigor fins al desembre del 2015 perquè s'haurà d'arribar a un acord amb tots els estats membres. I ara dues notícies que posen de manifest la importància política de les xarxes socials. La Casa Blanca ha reconegut haver-ne impulsat una a Cuba, anomenada Zunzuneo, destinant-hi 1,2 milions de dòlars. Afirmen que la intenció d'aquest programa discret, però no secret ni ocult, era promoure la democràcia a l'illa. En aquest sentit, desmenteixen que aquesta mena de Twitter cubà fos creat per mobilitzar el jovent contra el règim castrista a la manera de les primaveres àrabs d'aquells moments. El projecte que va impulsar Zunzuneo va durar dos anys fins al 2020. 12. I a Turquia, el Tribunal Constitucional d'Ankara ha ordenat el desbloqueig de Twitter que el govern va imposar fa dues setmanes. Va censurar-lo en plena campanya per les eleccions municipals quan es van difondre suposats escàndols del primer ministre Recep Tayyip Erdogan. Per cert, Erdogan va acabar guanyant les eleccions, recordem-ho. El que encara continua bloquejat a Turquia és el portal de vídeos YouTube. I l'Afganistan es prepara per elegir nou president. Demà dissabte els afganesos escolliran el successor de Hamid Karzai, l'únic que hi ha hagut des de la caiguda del règim talibà l'any 2001, i que no pot repetir un tercer mandat. Per mirar de garantir la seguretat dels votants, milers de gent s'han desplegat arreu del país. Hi ha vuit candidats a la presidència de l'Afganistan i tot apunta que en aquestes eleccions s'haurà de celebrar una segona volta. I diumenge hi haurà eleccions parlamentàries a Hongria. Els sondejos apunten a una àmplia victòria del Partit Conservador encapçalat per l'actual primer ministre Víctor Orbán, que es presenta com un defensor de la sobirania nacional i ha xocat sovint amb Brussel·les. Les enquestes també apunten que l'extrema dreta hongaresa superaria el 20% dels vots. Ho dèiem ja en sumari, ens ho explicava el Jordi, ara de seguida ho ampliem. Josep Maria Bartomeu, el president del Barça, ho té clar hi ha una conxorxa contra el club i diu que arribarà fins on calgui per saber la persona o persones que hi ha darrere d'aquesta denúncia que ha provocat la sanció. Bartomeu ja ha parlat amb el president de la FIFA, Josep Blatter, per telèfon, i ha quedat que es veuran després de Setmana Santa. Blatter li hauria dit que està disposat a revisar el cas. El president del Barça, que qualifica la sanció d'un any sense fitxada gran injustícia, assegura que mourà cel i terra per aconseguir que l'aixequin com més aviat millor. Apel·larà a la sanció i, en cas que fos necessari, s'obtaria per anar al Tribunal d'Arbitratge Esportiu o fins i tot a la justícia ordinària. Bartomeu està convençut que podran fitxar encara que sigui gràcies a la suspensió cautelar de la sanció. A més a més, el màxim responsable del club va voler deixar clar que la Masia no es toca i que amb aquesta sanció la FIFA ha atacat l'essència de l'ADN Barça. Ens va demanar més informació. Estem indignats que som víctimes d'una greu injustícia. No es toca la Masia. I lluitarem fins al final perquè això és un model que fa molts anys que funciona i que ha portat que aquest club i el nostre primer equip de futbol lideri a l'última dècada el futbol mundial. El Barça no s'ha saltat la normativa fins que ens han dit que no podien tenir aquests jugadors a eh, fitxa federativa. Al moment que han dit que no podien jugar amb nosaltres, han eh, deixat de jugar. Externament, eh, des de fa un cert temps, s'està intentant fer mal al Barça. Això sí que ho estem, hem detectat. Ho seguirem investigant perquè en el moment que tinguem les proves no pararem i defallirem contra aquestes persones o persona que estigui al darrere de tot això. Nosaltres, evidentment, ara quan fem l'al·legació a la FIFA demanem mesures cautelars que ens permetin poder fitxar en la finestra d'aquest estiu i si ens ho rebutgessin aniríem al tas eh, uh, i també demanaria mesures cautelars. Crec que amb això hi ha bastants precedents d'altres clubs, per tant, estem molt tranquils i, com deia abans, no, no pensem canviar en absolut la, la nostra eh, uh, estratègia o la nostra preparació per la temporada que ve. La sanció de la FIFA ha difuminat el referèndum de remodelació del Camp Nou, que es farà demà dissabte, des de les 9 del matí a les 9 del vespre, el dia que el Barça rep el Betis a l'estadi. Com poden veure en aquestes imatges, els preparatius ja estan en marxa. El club espera una participació mínima del 50%, i a partir de la 1 parlarem d'aquest referèndum amb Sisko Borràs, president de la penya barcelonista Esparraguera, i amb Jordi Mayoral, portaveu de la plataforma Èxit Blaurana. Demà dissabte, com dèiem, Barça-Betis, Atlètic de Madrid, Vila-Real i Reial Societat Reial Madrid. Diumenge, a les 7 de la tarda, Sevilla Espanyol. La plantilla està convençuda que donarà la cara al Sánchez Pizjuán. El equipo fuera se está mostrando muy serio y, y, el partido el domingo va a ser complicado porque encima el Sevilla está en una racha muy muy buena, pero bueno, yo creo que, que si el equipo compite como lo está haciendo hasta ahora tendremos muchas opciones. Doncs precisament el Sevilla va perdre ahir el camp del Porto per 1-0 en l'anada dels quarts de final de la Lliga Europa. Va decidir un gol de Mangala en el minut 31, gran cop de cap del jugador francès, impossible per Beto. Els andalusos estan convençuts que podran capgirar l'eliminatòria en el partit de tornada. Derrota del Sevilla mínima i molt més contundent del València. 3-0 al camp del Basilea en un partit que es va jugar a porta tancada. Difícil, molt difícil pels de Juan Antonio Pizzi, que queden a un pas de l'eliminació. L'home del partit va ser Matías Delgado, que va fer els dos primers gols en poc més de 3 minuts, del 34 al 37 de la primera part. Stoker va sentenciar l'enfrontament i qui sap si també l'eliminatòria en temps d'afegit. La tornada dijous que ve a més talla. Aquest migdia a la 1 començaran els primers entrenaments lliures del Gran Premi de Bahrain de Fórmula 1. És la tercera prova del Mundial. Moment per comprovar si, com ha passat a Austràlia i també a Malàisia, els Mercedes es mantenen per sobre de la resta de monoplaces. L'estorià Fernando Alonso, aquí el tenen, no es resigna i diu que intentarà millorar els dos últims resultats. La segona prova del Mundial de Motociclisme serà la setmana que ve. Estem parlant del Gran Premi de les Amèriques. Marc Márquez intentarà repetir victòria en la categoria de MotoGP. El pilot de Cervera ja és un ídol de masses, com vam poder comprovar al costat del seu germà Àlex, en un acte promocional. A Mataró, el campió del món, va explicar que, tot i que encara no es troba al 100%, la lesió del Peroné ja ha quedat enrere. I acabem una altra informació del món del motor, perquè avui es disputa la segona etapa del Rally de Portugal, que de moment domina el francès Sebastiano Gier, l'actual líder del Mundial va superar Gerimara Latvala en un recorregut de poc més de 3 quilòmetres al voltant del Monestir de los Jerónimos, a Lisboa. El cantàbric Dani Sordo, recordem-ho, amb el català Marc Martí de Copilot, és 12. Amb aquesta informació del món del motor, i recordant també que a partir de la una parlarem de l'Espai Barça, acabem els esports d'avui. Doncs uh, estarem pendents de com va, com va amb algú aquest debat. Encara que està a favor Exacte. i en contra de la remodelació de l'estadi, que és la directiva. Doncs veurem, veurem que, els arguments d'uns i altres. Gràcies, Vinga, Jordi. Fins, fins, després. Aquesta nit arrenca llei de la 20a edició de la mostra de cinema llatinoamericà de Catalunya, que s'allargarà fins a l'11 d'abril. La projecció de la pel·lícula argentina Vino para robar servirà per inaugurar un certamen que mostrarà 58 films de 14 països diferents. A l'acte inaugural, que se celebrarà a la llotja, s'entregaran els premis d'honor de la mostra a l'actor José Sacristán i el director i productor argentí Daniel Burman. També es distingirà amb el premi Jordi Daudé a la creativitat en el cinema català, l'actriu Emma Vilarassau i la directora Marc Coll. La mostra també acull diverses activitats paral·leles, entre les quals una exposició de fotografies del cineasta Carlos Saura. Quin ha de ser o quin ha de ser el paper, quin paper ha de tenir el món de l'empresa en el procés de la consulta? És la pregunta del dia. Volem escoltar la seva opinió a través del telèfon, el 902026133 i també a través de les xarxes socials, al Facebook o al Twitter. Per què preguntem això avui? Doncs perquè Després d'uns mesos en què potser el focus sobre les opinions polítiques del món de l'empresa havia quedat una mica apartat, recordem que havia estat molt posat fa uns mesos, ahir, en, en poques hores, s'hi va tornar a posar. Per què? Doncs, eh, per exemple, perquè Víctor Grífols, president d'una multinacional catalana amb una projecció exterior potentíssima, eh, va parlar al costat del president català i el va animar a ser coratjós, a ser valent i a tirar endavant, malgrat que passa moments difícils. I, hores després, en un acte al círculo equestre de l'Institut d'Estudis Econòmics, una associació associació vinculada a la patronal espanyola. A la COE es va presentar un informe i en un sopar col·loqui es van dir coses molt diferents. D'alguna manera es va dir que una hipotètica independència de Catalunya seria letal per l'economia catalana. Doncs bé, de tot això en volem parlar, entre moltes altres coses, avui amb Joan Rossell. Estem contents que ens visiti el president de la COE, qui va ser també durant moltíssims anys president de Foment del Treball, perquè hi ha molts temes sobre la taula per comentar amb ell òbviament, els temes més estrictament polítics, però sense oblidar els que fan referència a l'economia, a l'empresa i a les relacions laborals i a la gran lluita de tots plegats, que és aquesta lluita contra l'atur. Parlem de seguida amb Joan Rossell. Serà després que la Gemma i el Martí ens expliqui com estan les coses pel que fa al temps i al trànsit. En paraigua, Gemma. Doncs sí, plou una miqueta ara aquí fora. Com dèiem, aquesta pertorbació va marxant, però no ho acaba de fer del tot. Encara durant el matí, sobretot a les comarques de Barcelona i Girona, ens farà falta aquest paraigua. Ara mateix, com veiem aquí en directe, plou una miqueta, anirà marxant aquestes precipitacions, es va allunyant la pertorbació i en encara, si fixem en el fons, ja s'intueixen algunes tímides clarianes. Anem a veure, un altre factor a tenir en compte avui és aquest vent del nord que bufa amb força. Veiem com la càmera es mou des de l'estartit tramuntana, amb cops que poden passar d'aquests 95 quilòmetres per hora, 13 graus ara mateix, 65% d'humitat. També el mestral cap a les Terres de l'Ebre ha passat ja d'aquests 108 quilòmetres per hora a l'Albiol, 89 a cap a fons, vent de mestral que també bufa i important portant doncs, aquests núvols, 13 graus, 55% d'humitat. Imatge d'alguns núvols baixos eh, des del santuari de Caral, veiem aquests núvols baixos cap al Berguedà, també més al fons cap al Bages, 8 graus, 5 55% d'humitat i també aquests núvols ja molt més trencats cap a les comarques de Lleida, a Balaguer, amb 8 graus i un 90% d'humitat. Fem recompte de pluges. Encara durant el matí haurem d'anar incrementant una miqueta aquests registres, però Déu-n'hi-do el que ha plogut en aquest episodi. Més de 100 litres cap al Pirineu, 118 a Espot, 116 a Portainer, 100 a Boí o 108 també a Ull de Ter, 60-80 cap a les comarques de Tarragona, amb aquests 40 i 50 a la resta cap a les comarques de Ponent i també cap a les comarques gironines i, com dèiem, encara amb restes d'aquesta inestabilitat. Veiem a la imatge del Meteosat, veiem clarament aquest aquesta perturbació que s'ha anat recargolant, ahir vam començar amb aquesta pluja de fama, aquests vents del sud, després va girar ja aquests component una miqueta més allavantada i, per tant, aquesta pluja, aquestes núvols que arriben de mar cap a terra. Clarament es veu la perturbació a la imatge ampliada. Aquests núvols que entren per les comarques de Girona arriben a les comarques de Barcelona i a la imatge del radar doncs, també comprovem on plou ara mateix. Imatge del Servei Meteorològic de Catalunya, pluges que afecten cap a les comarques de Girona, al Baix Empordà algunes també que freguen la mateixa línia de la costa, aquí mateix al Baix Llobregat, Barcelonès, Maresme, eh, precipitacions una miqueta més febles, però també presents cap a punts del Vallès i més clarianes, i aquesta seria la tendència cap a Ponent i cap a les Terres de l'Ebre. Un mestral que es fa notar, la neu que afecta la cara nord del Pirineu, ballarà en Pallars, avisa en aquest sentit el Servei Meteorològic de Catalunya, gruixos que poden passar dels 20 centímetres en cotes superiors als 1.400 metres. També molta precaució perquè el risc de llau en aquest sector és de 4 sobre 5. A la tarda, tot i que no acabarà de fer net del tot, sí que tindrem un temps més estable, alguna nubulada, algun ruixat puntual cap a l'interior, vent del nord, a cotes altes del Pirineu, i a l'Empordà, i unes temperatures doncs, una miqueta més altes. Situació també d'estabilitat cap al País Valencià, però en canvi es manté aquesta inestabilitat, aquestes pluges que ara mateix també afecten les Balears. I el cap de setmana, canvi de temps, més estabilitat, més sol, i com veuen, amb un termòmetre que al migdia tirarà cap amunt. Onda Cívic patrocina aquest espai. Bon dia a dos quarts i mig de nou del matí. És moment de fer un altre cop d'ull d'actualitzar la situació del trànsit, que és molt complicada avui, de retruc de totes aquestes pluges de les últimes hores. El trànsit se'n recent amb avaries, amb accidents, amb esllavissades i també amb neu, eh, sobretot a les cotes altes en direcció cap a la Vall d'Aran, per exemple. I d'entrada aquest mapa de les comarques de Barcelona, sobretot dels accessos a la capital catalana, amb una franja de color vermell que eh, presideix aquest mapa de cap a cap de la ronda de dalt, i també, atenció, per un accident a la B23 a Sant Feliu Llobregat, que complica l'entrada a Barcelona per aquesta via en aquest punt del Baix Llobregat. Anem precisament en directe per veure com està ara mateix la situació. Aquí la tenen, precisament l'accident és en aquesta banda per l'enllaç de l'A2. Com veuen, tallat momentàniament aquest accés, perquè estan treballant els eh, Mossos d'Esquadra. Eh, de moment no afecta aquest accés, eh, podríem dir, més eh, directe de la B23 cap a Barcelona. Ara s'hauria reobert un dels dos carrils, com veuen, que només és un el que circula en direcció cap a la capital catalana. De retruc, com veuen, aquesta és la, la cua que es formaria justament eh, darrere d'on hi ha hagut eh, aquesta, eh, aquesta topada i és que veiem ara mateix que hi havia encara els Mossos d'Esquadra mirant de gestionar eh, la circulació. L'entrada i la sortida pel Nus de la Trinitat, per encara aquesta via que porta cap al Vallès o els que venen del Vallès en direcció cap a les rondes, també força tapaïda amb densitat alta de vehicles, circulació molt densa que contrasta amb la fluïdesa que hi ha de sortida, per exemple, en aquest punt de la ronda de dalt a dala, Santa Coloma de Gramenet en direcció cap a Mataró, cap a Badalona, en sentit cap al Maresme, i en canvi els que venen d'aquella aquella comarca els costa Déu i ajut d'avançar cap a les rondes i també alguns que van cap al Nus de la Trinitat. Un cop han sortit ja i enfilen aquesta via de, del Vallès, a i Reixac, Badia, Ripollet, cap a Sabadell, Terrassa i altres localitats, tant del Vallès Oriental com de l'Occidental, no hi ha tants entrebancs, sí que hi són a mesura que van baixant i s'acosten cap a l'Avinguda Meridiana i cap a les rondes. També eh, l'AP7 continua creixent el volum de circulació, tot i que ara, com veuen, es circula prou bé en aquest tronc central entre Barberà, Santa Barbeto de Mogoda i Sant Cugat del Vallès, on va força plena a eh, aquesta via en direcció, sobretot eh, des d'aquesta AP7 cap al Baix Llobregat, en direcció Molins de Rei, Sant Feliu Llobregat, Sant Joan d'Espí per entrar cap a Barcelona i també per anar cap al peatge de Martorell en direcció cap al sud del país, cap a Tarragona. I per acabar, imatges de la C32, l'autopista del Garraf, en direcció cap a les rondes, també amb força problemes. Ja no està tallada aquesta via de la C28 de, eh, passant pel port de la Bonaigua en direcció cap a Viella, també cap a Baqueira, eh, passant per casa Sestrada. Fa uns instants sí que encara ho estava, però sí que, com veuen, requereixen de cadenes per aquests vehicles que hagin de circular per aquest punt. També és una pas alternatiu encara en el tram que va de Ripoll fins a Puigcerdà eh, per unes esllavissades que hi ha hagut, com dèiem, a propòsit de l'aigua que ha afectat els talusos que hi ha a banda i banda d'aquesta via. I també encara s'ha quedat de pas alternatiu a la C-55. En aquesta via hi ha hagut un accident fa qüestió d'una hora a l'altura de Castellvell i el Vilar i fa que es doni pas alternatiu tant en sentit Manresa com de baixada cap a Barcelona. Per tant, doncs, com dèiem, Lídia, un matí força complicat que anirem seguint eh, per l'antena la, dels matins a partir d'aquí uns 20-25 minuts. Fins ara.